reforma de l'entrada sud de Girona fa temps que està sobre la taula. En aquesta zona hi ha d'anar el nou Institut Ermessenda, o la tan anunciada Casa de la Tecnologia. La voluntat de l'Ajuntament també és tirar a terra totes les naus abandonades. El tret d'inici de la remodelació de la zona sud, però, arribarà de la banda privada, ja que en les properes setmanes s'inaugurarà la nova Clínica Girona. La comitiva de l'Ajuntament de l'Escala, encapçalada per l'alcalde, Víctor Puga, ha portat flors als tres cementiris del terme municipal escalenc aquest dilluns 1 de novembre, Diada de Tots Sants. L'acte institucional va acabar amb un concert a càrrec de Baltasar Fons, Pere Pau, Ximenis i Sara Parés. Camprodon ha viscut un cap de setmana amb la muntanya i la natura com a protagonista. Ha estat amb la primera edició del Pyrenees Mountain Festival, una fira que ha comptat amb una àmplia proposta d'activitats per viure una experiència de Pirineu i esports per a totes les persones que senten atracció per la muntanya. En el marc de la Setmana del Turisme Industrial, l'Ecomuseu Farinera ha inaugurat exposició temporal Els Cants de la Canya. Aquesta mostra vol donar a conèixer com la canya ha servit per produir el so de diferents instruments musicals. Castanyada i Halloween es van unir en una sola festa a Cornellà del Terri. L'activitat va tenir molt bona rebuda i el pavelló es va omplir de nens, nenes i joves, amb les disfresses més terrorífiques. L'objectiu és consolidar aquesta activitat i, de cares a l'any vinent, ampliar les propostes. I l'Olot va aconseguir diumenge una important victòria justament en el cap de setmana del centenari del club. Arranz va fer un doblet i Zaka va posar el 3-0 definitiu. La posada en funcionament de la Clínica Girona ha de marcar el canvi urbanístic de l'entrada sud de la ciutat. Així ho reconeix l'Ajuntament de Girona i així també ho reconeixen els responsables de la clínica privada. I és que tothom és conscient que la revitalització del sector es produirà durant els propers mesos. Sí, sí, bueno, per nosaltres representa molt, jo crec que per Girona també. Nosaltres som una empresa gironina, els propietaris doncs, pràcticament són metges gironins tots, i la il·lusió, ja fa temps que estem treballant amb això, perquè a la Clínica Vella doncs, havíem quedat que ja no podíem créixer més. Coincidint amb el trasllat de la Clínica Girona, moltes de les naus abandonades es convertiran en establiments comercials o de restauració. La transformació també serà a nivell de paisatge urbanístic. De fet, les mateixes obres de la clínica també han inclòs l'adequació dels voltants. I ja es pot veure que les voreres seran més amples i enjardinades i que hi haurà un carril bici al costat de la carretera Barcelona. Bueno, amb l'Ajuntament, com podeu veure, tot aquest sector urbanístic, tota aquesta urbanització també l'estem fent nosaltres. Vam aprofitar el pont del Pilar per asfaltar tota la carretera de Barcelona. Hem estat fent totes les voreres aquestes d'aquí davant noves, amb parades de bus noves, perquè l'Ajuntament també té la intenció de potenciar el transport públic i aquí davant, concretament aquí, hi haurà les parades de pujada i allà que hem fet les obres perquè hi hagin les de baixada. A la zona, l'Ajuntament de Girona ha previst la construcció de dues torres de 15 plantes i pisos de protecció oficial. Recordem també que just a l'entrada sud hi haurà el nou Institut Ermessenda, concretament a l'antiga fàbrica Simón. Coincidint amb la Diada de Tots Sants, l'Ajuntament de l'Escala ha fet la tradicional ofrena floral en record dels difunts de l'Escala. La visita va començar al cementiri Mariner, on entre d'altres hi ha enterrada Caterina Albert. L'alcalde, Víctor Puga, i el regidor d'Esports, Boran Minic, van ser els encarregats de deixar l'ofrena. Tot seguit, la comitiva es va desplaçar fins al petit cementiri de Sant Martí d'Empúries, on en aquest cas els encarregats de deixar les flors van ser els regidors de Joventut i Urbanisme, Marc Frigola i Josep Bofill, respectivament.
Finalment, la visita institucional va acabar amb dues ofrenes florals més al cementiri nou. La regidora de Promoció Econòmica, Turisme i Comerç, Marta Rodeja, i el regidor de Serveis i Seguretat, Robert Figueres, acompanyats del portaveu d'En Comú l'Escala, Albert Pons, van fer la primera. I l'última la feren la regidora de Serveis Socials, Ramona Viella, i l'alcalde, Víctor Puga. Una jornada doncs, que es desenvolupa amb normalitat, amb molta gent que ve a veure els seus avantpassats, els seus difunts, als cementiris, per tant, des del punt de vista doncs, aquest més emotiu, doncs, un dia significatiu, i per nosaltres doncs, aquesta petita doncs, dedicatòria que fem a aquests avantpassats amb aquestes flors i amb un petit concert també acústic aquí al cementiri per tancar la jornada. L'acte institucional va acabar amb el ja tradicional concert a càrrec de Baltasar Fons, Pere Pau Ximenis i Sara Parés. L'any passat, la pandèmia va impedir la celebració d'aquest concert i enguany s'ha pogut recuperar. Camprodon ha estat l'escenari de les dues jornades de la primera edició del Pirinès Mountain Festival. Arran del que es va viure en les diferents fases de la pandèmia, l'organització va decidir impulsar un punt de trobada per a tots els amants de la muntanya per debatre sobre diversos aspectes relacionats com rescats, nutrició o recuperació física. Per exemple, Cal Marquès va acollir una xerrada sobre seguretat a la muntanya a càrrec d'un especialista local en la matèria, en Cisco Carola. És a dir, hem donat a fet el nom de Pirinès Mountain Festival perquè volem que sigui ampli. Hem fet primera edició perquè esperem que hi hagi més edicions, que això ja veurem, i la idea és que hi hagi un punt de trobada únic on gent de muntanya, corredors, puguin parlar, discutir, debatre, sobretot. Un altre objectiu important que s'ha buscat amb el festival és convertir la vall de Camprodon en un centre pel senderisme i el trail running, amb la voluntat d'estendre-la a altres valls del Pirineu per ajudar a la seva promoció. El certamen també va oferir una fira d'expositors a la plaça de Santa Maria per donar a conèixer les iniciatives de petits emprenedors. És el cas de l'Iken Esquís, que es dedica a la fabricació d'esquís de manera artesanal al Berguedà, o Global Salut, un centre de fisioteràpia especialitzat en l'àmbit esportiu ubicat a Ripoll. Jo fa 17 anys que soc fisio, però en aquests 5 anys doncs, hem tingut la sort de poder créixer. I em vaig ajuntar aquí al Pirinès Mountain Festival perquè crec que en aquesta iniciativa trobo que pot ser un cap de setmana molt, molt interessant. I fruit d'una de les meves passions, que és l'esquí, vaig iniciar aquest projecte per tal de poder-me dedicar professionalment a una cosa que m'apassiona i poder viure en un lloc que és on vull viure, no? Que és el Berguedà i en contacte amb la natura i amb la muntanya. El monestir de Sant Pere va acollir ponències d'una iniciativa que ha comptat amb la col·laboració del grup de muntanya de la Vall de Camprodon, l'Ajuntament i l'empresa Five Elements, més el suport de diversos patrocinadors. La segona jornada del festival també va incloure activitats al medi natural destinades per separat a caminadors i corredors. L'any 2017, arran d'unes excavacions, es va descobrir que Aqua Calidae, és a dir, alcaldes de Malavell Antic, tenia habitatges. Ara segueixen fent excavacions per conèixer més la història, fins ara desconeguda, del municipi. Sí, fins ara no es havia trobat cap resta, excepte les termes romanes pròpiament dites, no es havia trobat restes d'aquesta ciutat. I fins i tot s'havia arribat a dubtar de la seva existència com a nucli urbà consolidat. I, esclar, el gran interès que han tingut aquestes troballes és precisament demostrar que aquesta ciutat existia. Amb les excavacions actuals que es troben a la carretera de Llagostera, han localitzat restes d'edificacions. I aquestes edificacions, de moment, el que ens estan donant és que en algun cas doncs, hem trobat restes que hi havia hagut un magatzem, perquè hi ha restes de forats de dòlium, que eren unes grans gerres que servien per emmagatzemar líquids, o oli, o normalment oli, o vi, o altres líquids. Aquestes troballes demostren que el nucli urbà que s'està estudiant té més de 2.000 anys. Implica que Caldes, a l'edat època romana, va tenir una ciutat ben planificada, ben construïda, amb cases, carrers, i que aquesta ciutat és l'origen directe de la Caldes medieval, que després dona origen a la Caldes actual. Les excavacions actuals són la continuació de les que van començar el 2017, quan es va descobrir per primera vegada aquestes restes de la ciutat romana d'Aqua Calidae. I és que des del municipi cada any prenen iniciatives per valorar i descobrir el patrimoni i la història de Caldes.
La mostra Els Cants de la Canya és una proposta de l'Institut d'Estudis Empordanesos que es pot visitar a l'Ecomuseu Farinera fins al 30 de gener. Aquesta exposició temporal s'ha presentat en el marc de la 6a edició de la Setmana del Turisme Industrial, una oportunitat única per conèixer de prop com es fan les coses i descobrir, de la mà de la Xetic, què fa que el turisme industrial sigui tan diferent, sostenible i proper. Aquesta exposició és resultat del 3er Congrés de l'Espai Català Transfronterer que es va celebrar a Figueres el mes de maig d'aquest any i és un complement al congrés que es va fer per donar a conèixer tota aquesta indústria, aquest treball de la canya per produir les inxes o les canyes per als instruments de vent. Tant el congrés com la jornada que vam dedicar a tot l'estudi de la canya com l'exposició s'ha fet amb el suport econòmic de la Casa de Cultura de la Generalitat a Perpinyà i unes subvencions també del Departament dels Pirineus Orientals. I ha comptat amb la col·laboració de l'Oriol Casadevall, del director de l'Escola de Música, i d'en Jordi Jordà, que forma part també de l'Institut d'Estudis Empordanesos, de la secció de música o d'art que tenim. L'exposició fa un repàs des de l'obtenció de la canya al canyer fins a la transformació de la mateixa per tal d'obtenir les canyes o inxes que s'utilitzaven en l'embocadura de diferents instruments musicals, tant d'orquestra com tradicionals. Els nois i noies de Cornellà del Terri i les seves famílies van viure una barreja de tradicions la nit prèvia a Tots Sants, unint castanyada amb la festivitat importada de Halloween. Disfresses terrorífiques, emoció i espants es van barrejar durant una tarda de diumenge omplint el pavelló municipal. La idea d'aquesta festa va sorgir de diverses famílies de la població que volien oferir una activitat diferent a la tradicional castanyada. Amb la col·laboració de l'Esplai Sant Pere i l'Ajuntament va néixer el Castawin, que va començar a les 6 de la tarda amb una castanyada i que a mesura que anava baixant el sol anaven apareixent personatges terrorífics pel municipi. A les 7 de la tarda, a quarts de 8, han començat doncs, a aparèixer diferents esperits a diferents llocs de Cornellà i ara la mainada doncs, participarà en aquesta gincama a gran escala per tot el poble perquè els espantin i sigui una mica de casa del terror per tot el municipi, no? Això també col·labora amb l'Esplai Sant Pere, amb aquestes famílies doncs, que participen, i heu vist, doncs, hem emplenat el pavelló, cosa que volem donar les gràcies a totes les famílies que han organitzat aquest Castawin. Després de menjar castanyes, els nens i nenes van poder voltar per Cornellà del Terri buscant les cases marcades amb una carabassa i tocar el timbre per aconseguir caramels. Pel camí van ser sorpresos per alguns personatges que buscaven espantar-los. De fet, de cares a properes edicions, es vol consolidar l'activitat i incloure altres propostes com un passatge del terror. En aquest sentit, l'alcalde de Cornellà del Terri, Salvador Coll, fa una crida perquè tothom que vulgui s'apunti a la comissió per fer créixer el Castawin. Després de recórrer la població, els participants van tornar al pavelló municipal on els esperava una xocolatada per acabar de tancar el Castawin. Alguns cridaven que no tenien por. D'altres optaven pels xisclets. I finalment hi havia el grup dels que sortien corrents. Així van viure els ciutadans de l'Estartit el primer Medes Horror Island. El passatge de la por en concret es va desplegar a la zona de la Pineda durant el capvespre de diumenge amb motiu de la festivitat anglosaxona de Halloween. El recorregut fou vestit de teranyines i calaveres i només trencava la foscor, la tènua llum dels canelobres i les espelmes. Com no podia ser d'una altra manera en una vila marinera, els personatges principals eren els pirates i els seus presoners. Tanmateix, el seu espectre era poc terrenal, ja que predominaven els morts vivents, els cadàvers i les bruixes endevines, que oferien presagis per sortir sa i estalvi del túnel. Tot i l'angoixa viscuda i els xisclets aixordidors, els assistents asseguren que tornarien a repetir sens dubte. Al sortir m'han dit que volia tornar a entrar, però no podem, que hi ha molta cua. Ha sigut una experiència molt guai perquè hi havia molta gent que feia molta por i venia per als costats, per davant, per darrere. I les disfresses eren molt xules. Han espantat molt. Molt bé. Bueno, no sabíem l'experiència com ho... Com acabaríem i molt bé, s'ho han passat superbé, no, nois? Què dieu? Sí. Crec que no han tingut gens de por. No, no? Jo no.
No tant. Molt valents amb els pirates de l'Estartit. L'activitat va estar organitzada per l'entitat Pirats de les Medes i va rebre la col·laboració de l'EDM de l'Estartit. Amb un preu popular de 3 euros, els assistents podrien realitzar un únic recorregut pel passatge. Si el Medes Horror Island no fora poc, el dissabte el nucli es va tenyir de tradició local i va celebrar una castanyada popular. En aquest sentit, la fruita dolça, acompanyada d'una ració de vi ranci, va destinar els 2 euros del preu del tiquet en benefici de l'Assemblea Local de la Creu Roja. Així doncs, l'Estartit va viure un Tots Sants culinari català, juntament amb el terror importat d'Amèrica. Així començava el primer concert de presentació de Ludwig, el darrer disc d'Amazoni. Ludwig és una proposta inspirada en l'obra de Beethoven, 10 cançons construïdes a base de samplers fets a partir de fragments del compositor, que s'integren amb total naturalitat a la música del cantautor bisbalenc. Dius, les cançons d'Amazoni en Beethoven, a veure com sonen, però un cop ho sents, en realitat, sona bastant natural. Tothom que ho ha sentit ho diu així, i a mi també és el que jo volia. La seva música acaba de complementar la nostra música, el sentit com si fos un col·lega. La influència que ha tingut és com si tinguéssim el superluxe i gust de convidar-lo a tocar amb nosaltres. Cada una de la desena de cançons tracta de manera diferent aquestes composicions. En algunes apareix més que en d'altres la figura de Beethoven. Sempre hi és, però nosaltres també sempre hi som. O sigui, hi ha cançons que és molt capdalt, pot ser un 80% de la cançó és Beethoven, però en d'altres pot ser un 10%, un 15%, un tros de piano, un tros d'harmonia. El projecte va néixer en una llibreria i es va desenvolupar en ple confinament. Vaig comprar-me una biografia de Beethoven, així molt passant per una llibreria, i no sabia que fos seria tan clau a la meva vida, perquè pensava que seria una biografia que llegiria molt temps, perquè era molt gruixuda, i amb tota la pandèmia, doncs, vaig tenir molt de temps per llegir, vivia sol, i vaig introduir molt en el personatge fins al punt de tenir aquesta idea de fer un disc sobre ell. L'escenari del primer concert ha estat al mateix lloc on s'ha enregistrat, l'Espai Ter, en conseqüència d'haver estat l'artista guardonat de la tercera edició del Premi Espai Ter, que té per objectiu donar suport a projectes de creació musical. I una casa amb persones que no volen oblidar on van néixer i que difonen la seva identitat i la cultura i gastronomia de la seva terra natal, que la donen a conèixer a tothom, però sobretot els seus fills i filles, netes i nets, a través dels seus grups de baile, el coro, el grup de teatre, l'àrea de la dona, o amb activitats com la missa rociera o la romeria. I quan dues cultures distintes es posen en contacte, en surt un altre resultant que s'enriqueix de totes dues. Aquest és només un fragment del discurs que va pronunciar l'alcalde d'Olot, Pep Berga, al Teatre Principal. Dissabte, els 5 hermanos Luque, José, Juan, Manuel, Francisco i Miguel Ángel, van rebre les ales a la cultura 2021 en un acte emotiu ple d'alegria i també d'estima pels homenatjats. Després que l'alcalde d'Olot els col·loqués la joia en forma d'ala a la solapa, Miguel Ángel Luque va col·locar-se davant del micròfon per parlar en nom dels 5 germans. Sense aquesta família nosaltres no estaríem en aquest moment aquí, no? Perquè sense aquesta feina tothom, i sobretot de les dones i dels fills que han tingut que aguantar nosaltres treballant, elles tenien que treballar a la casa, vull dir que és important de reconèixer que tothom ha set una mica, ha portat alguna cosa amb aquesta. I nosaltres sempre hem intentat d'estar amb la ciutat, d'intentar d'aportar tot el que hem pogut a la ciutat, de nostra ajuda, a totes les entitats, i l'únic que puc dir és moltes gràcies a tothom per estar aquí i gràcies a tots els companys nostres de la Casa Cultural, que sense ells això no seria possible. Moltes gràcies. L'acte va acabar amb una magnífica actuació musical. Va ser una sorpresa de les Isabeles. El Ripollès no acostuma a ser el lloc on es representen espectacles per primera vegada, però Planoles s'ha viscut una excepció i amb molt bona nota. L'estrena en societat de l'obra del Caos a l'Èxtasi ha resultat tot un èxit. Els veïns del municipi de la Vall de Ribes van ser els primers afortunats a gaudir d'un espectacle de l'actor Jordi Coromina i el ballarí Francesc Bravo, basat en l'univers del poeta David Jou. Ple de gom a gom a la sala del casino per seguir un muntatge que busca donar resposta als misteris de la vida que porten al caos per finalment assolir l'èxtasi amb la veritat.
Estem molt contents perquè això demostra un cop més que la gent té ganes també de disfrutar de l'art amb majúscules, i una sala com la de Planoles, doncs que sí que s'hi fan activitats per la festa major durant l'any poquetes, demostra doncs que la gent, bé, hem tingut la sala plena i és un gust. Parlo personalment, però jo crec que també estarem d'acord amb el Jordi. Ha sigut una bona experiència perquè de zero a ara han passat moltes coses, han fet un muntatge de teatre i dansa i estem realment, jo estic molt content de com ha anat tot. El procés per arribar a estrenar l'obra no ha estat fàcil, però s'ha comptat amb la col·laboració de diversos professionals i amb l'assessorament de Mònica Pagès i Montse Colomer. En total, 9 mesos per concretar un espectacle que es vol representar a més llocs en un futur proper. L'intenció ara és explotar això. Explotar-lo, perquè hem tingut molta feina i la nostra il·lusió és això, ensenyar-ho com més llocs possibles millor. Partim ja d'una base bona, que ja no ens quedem aquí, sinó que hi ha unes contractacions fetes i esperem que ara doncs, que ho hem gravat, poder-ho ensenyar i que puguem doncs, anar a molts, molts i molts llocs. Les representacions ja confirmades tindran lloc a partir del gener de l'any que ve. Seran a Sitges, Castellbisbal, Arenys i Calaf. Victòria molt important i alhora molt especial de la Unió Esportiva Olot diumenge a la tarda davant l'Escó per 3-0 en el cap de setmana del centenari del club. Abans de començar el partit, els quatre jugadors més veterans de la història, Agustí Torrent, Lluís Guinart, Lluís Maria Clavera i Jaume Noguer, van protagonitzar el xut d'honor en una setmana històrica. Pel que fa al partit, va començar amb un Escó pressionant de forma molt activa i fent-se amb el control de la pilota. El col·legiat va anul·lar a Kilian per fora de joc el que hauria sigut el primer gol de l'Olot en un dels primers atacs dels locals. Uns minuts més tard, però, Sergi Arranz va aconseguir estrenar el marcador amb una bona passada de Kilian i en un xut que va tocar el pal abans d'entrar. L'Olot no en tenia prou i buscava més ocasions. Un excel·lent Kilian va forçar un penal al minut 33 que Arranz va definir a la perfecció. Després del descans, els vermells van continuar buscant les oportunitats de gol. Carbó va donar entrada a jugadors joves com Eric Callís i Marc Pijuan, que debutava a casa i que van donar molta més frescor als olotins. L'estadi municipal vibrava amb el resultat i la forma en què s'estava aconseguint. Abans d'acabar el maig, Callís va tenir temps de donar el tercer gol a Zaka al minut 87. Molt satisfet dels comportaments sense pilota. Al final avui hem fet un pas endarrere, ens hem armat amb les dues línies de quatre i a la contra doncs, també estem demostrant doncs, que tenim un equip que pot fer molt de mal. La victòria permet als vermells col·locar-se a la part alta de la classificació amb els mateixos punts que el Peralada i el Girona B. Un estadi que va acollir 1.003 aficionats que no es van voler perdre aquest partit tan especial.